Veig que a la caverna, Víctor, fan brometa sobre el que seria una lliga catalana, no? Sí, però podríem parlar ja si de per si ja és rància la caverna, de la caverna mesetària madridista més casposa, no? Estem parlant d'un pamfletillo que circula por ahí que es diu Correo Espanyol, amb això ja crec que et donen una pista del que et trobaràs allà si el llegeixes, no? I relacionaven, es pot posar perfectament la música del general, també aquí també pega, informava del partit Barça-Girona amb el 6-1, no? Però ho feia amb un titular molt lamentable, a més que no ve a compte, relacionant la victòria del Barça amb una hipotètica lliga catalana, no? Diu, el Barcelona escenifica ante el Girona, gràcies per posar Girona, podria haver posat Gerona, que és pitjor. ¿Cómo sería la débil liga catalana? La débil. És a dir, la débil liga catalana. Això de barrejar pomes amb peres, de què té res a veure aquest partit que s'està jugant a la Lliga Espanyola? No hi ha Lliga Catalana, ni hi ha... A més, el Girona va bastant ben classificat. Això també s'ha de dir. No, clar. El Girona no va al 20è. No. Tu veus això i dius, hòstia, has de començar a reflexionar i pensar Real de Madrid, l'equip que tant defensa en aquests mitjans, versus equips catalans, com ha anat la cosa, i els hem recordat els del Correo Espanyol, la Lliga Catalana. Real Madrid, amb els equips catalans, contra els equips catalans, Real Madrid 0, Barcelona 3, Girona 2, Real Madrid 1, Espanyol 1, Real Madrid 0. És a dir, ha perdut amb tots. Per tant, hem d'entendre que si el Madrid un dia com a convidat amb una wildcard jugués la Lliga Catalana, estaria en zona de descens i seria una banda, una autèntica banda. Seria la ventafocs del grup de la Lliga i tothom aniria allà a guanyar, perquè ha perdut amb tots. És a dir... Quina gran victòria la de l'Espanyol l'altre dia. Ho dic perquè... No sé si se'n parlarà, aprofito per dir-ho. Una victòria absolutament estèril. Va ser un orgasme. Teníem previst parlar-ne més endavant, No, va ser una victòria estèril. El que no puc permetre... Victòria estèril, dice este tío. El que no puc permetre és que vingui aquí el senyor Balaguer a treure pit d'una victòria amb la història aquesta, veieu com contra el Madrid el guanyem, perquè sempre guanyeu al Madrid i li traieu punts, i ho sabeu, i tu lo sabes, quan el Barça no ho necessita. És a dir, les victòries contra el Madrid, per treure pit... Ens en donen a pitu. Sí, home, això depèn del Víctor, de lo ràpid que va. Bueno, ja hem recordat això, ara seguim amb aquest gran clàssic de la premsa cavernària mesetària, que és el d'allò d'escric una cosa en funció del Madrid o del Barça i després dic tot el contrari en funció també del Madrid o del Barça. Parlem de l'amigo José Pedrerol, que escrivia aquest tuit arran de la golejada del Madrid contra l'Alavés, parlant de la BBC, de la grandesa del Real de Madrid, amb aquest titular. El resum del partit seu era «Se reivindica la BBC», Cristiano Ronaldo, Bale, Benzema, Bernabéu, tots aquests hashtags que es posen. És a dir, li guanya el Madrid a l'Alavés amb golejada i és «Se reivindica la BBC». Però clar, minuts després el Barça juga contra el Girona i també goleja el Girona, 6-1 en aquell cas. I aleshores era «Messi humilla a un Girona inocentón». És a dir, l'Alavés no és inocentón, el Madrid no humilia a l'Alavés, sinó que reivindica. Però quan el Barça guanya i goleja amb un rival, amb un altre rival, és humilla i és un rival inocentón. Com canvia... Tot això en 3 horetes de marge, no et pensis que ha passat un any, ja no me'n recordo d'aquell tuit que vaig escriure, queda bastant reflectit. El que està tocat és Roncero, Roncero està molt malament. Roncero necessita ajuda psicològica. La derrota del Madrid. Sí, vaig veure un vídeo molt bo de... No me dirías que jo no l'he posat. ¿Te escribió? No. Ya, entonces ya sí que... No cal. No l'hem posat perquè a mi l'he vist el vídeo i provoca vergonya aliena. A mi m'ha provocat vergonya aliena i crec que a aquesta hora de la tarda la gent dinant, hi ha gent que està fent la digestió i tal, i no es tracta que hagin d'anar ràpidament al bany perquè tingui flojera. Per això no l'hem posat, però sí que ens hem fet ressò d'unes decles, aquestes decles que va fer el Chirincirco. Simplement posem el titular, que jo crec que més o menys es pot pair bé. Diu, me siento frustrado, el madridista quiere que luchen hasta el final. Me siento frustrado perquè han perdut amb l'Espanyol, han perdut amb els amics de l'Espanyol, no? Clar, et sents frustrat perquè has perdut amb l'Espanyol, però mira quina foto posem ara mateix,
Amb la bufanda de l'Espanyol! Clar, quan és, a veure, quan tu vas canviant de bufanda, ara et poses la del Manchester, ara la de l'Espanyol, ara la del Villarreal, ara la de les Palmes, ara la del City, ara la del Paris Saint-Germain. I ara la del Chelsea, no? El Chelsea, ¿no? El Chelsea, clar. Me recuerda al Víctor también, pero vamos, de la bufanda que tienes tú. Víctor siempre está en Desde contra chiquitito. del periodismo de bufanda. Jo sempre antiperiodisme de bufanda. De fet, Però- quan sigui president del govern, erradicaré aquest Pero de periodisme. pequeño tenía muchos equipos, siempre ho diu. Sí, Jo soc de petit de la Juve, Bueno, no sé què. atenció amb Tomàs Roncero, Sí. perquè la cosa ja comença a ser greu, eh? Sí, posar música d'aquesta de Posa Quarto una música, Milenio, sí, sí. Perdona, que hi ha clubs que ja li demanen que, per favor... No, ni lo menciones. Pues no és a dir, rigueu, aquest mesetazo pot ferir No la rigueu. sensibilitat dels telespectadors i demano que la gent ho vegi agafadeta i tal, perquè fa por. És a dir, això ja... Cojámonos. Ja no és que siguin virals, No, es que yo me acojono con esto. Yo en estas cosas Ya no es que me sigui acojono, viral. Lo digo sinceramente. anecdòtic, no sé què, és que comença a ser preocupant i perillós, i és perillós perquè pot acabar amb clubs de futbol històrics, com és el cas del Jaén, ¿vale? Què dius? Sí, Sí. un dia es desperta, suposo que no sé si tenia un viatge a París a Jaén, i penja això, no? Mucho ánimo al Real Jaén y a su gran entrenador Salva Ballesta. Jaén es una ciudad de primera y merece tener un equipo de fútbol en la élite, no? Com li agrada dir a ell les ara. coses, Ai. no? Bueno, Salva Ballesta, pobret. aleshores, que li ha clar, comença a haver-hi problemes i comencen a haver-hi tuits, per exemple, aquest que ens envia el Domingo Alvarado, l'anterior ens l'havia enviat el Jordi Vallès, que és un nou fitxatge que hem fet en l'organigrama tècnic dels mesetazos, el Jordi Vallès, i l'Alvarado ens fa arribar aquesta piulada dels amics de Jaén, no? De les penyes de Jaén, no? Diu, el Real Jaén de Salva Ballesta pre-Roncero. Ho veiem. Pre-Roncero. 19 partidos, 13 victorias, 3 empates, 3 derrotas, 33 goles a favor y 12 goles en contra. Segundo en la clasificación. Real Jaén post-Roncero. 3 partidos, 3 derrotas, ¿Qué dius? 1 gol a favor, 5 en contra, ya fuera del playoff, sin entrenador, sin director deportivo. Tomàs Roncero, ho posa a baix, sigue agrandando su leyenda. Clar, el propi Jordi Vallès ens envia aquest... és una notícia del diario de... No és el pamflet, diario de Jaén, vull dir, ja és un diari referència per entendre'ns, que confirmava la pitjor de les nostres sospites, no? Crisis en el Real Jaén, con la marcha ya de Salva Ballesta y Rubén Andrés, ¿vale? Però és que el propi diario de Jaén reflectava unes declaracions del propi Salva Ballesta, que el pobre no sabia què, anàvem de PM, tot meravellosament, i no sap de sota què ha passat, que tot s'ha anat a Norra i s'ha caigut, no? S'ha caigut, doncs era un tuit de Roncero, diu, me voy por dignidad y con la cabeza alta, això denota la crisi, no? Que ha obert Roncero dins d'aquest club. Salva dimite como técnico blanco y el club cesa a Rubén Andrés y Pajares. Rubén Andrés és el director esportiu i José María Pajares el segon entrenador. Com perdó a l'expressió, tots a la puta calle, des del tuit de Roncero, des del tuit de Roncero, i clar, al final ja la desesperada, l'afició del Jaén li va demanar, posant el seu nom i tot i enviant-li... Que rectifiqués. Que eliminés el tuit. Tot això és real, diu, senyor Tomás Roncero, le pedimos desde Jaén y de parte de toda su afición que por favor borre este tuit. Llevábamos 14 partidos sin perder, íbamos en segunda posición, tras su tuit 3 partidos perdidos y declive institucional. Afición del Real Jaén, hagamos retweet para que se entere y lo borre. És una seqüència molt bona, aquesta. De les millors que hem vist aquí als mesetats. Hòstia, però fa por, no? Bona i molt bona. Però preocupant, Sí, perquè és preocupant, perquè clar, això sembla una broma i estem aquí rient molt, però clar, cada setmana, té un punt que a mi em provoca angoixa, fins i tot. Sí. No, és veritat, ho dic de debò. Fa por, és a dir, fa por aquest senyor. Cada vegada que penja un tuit tothom tremola. Tothom tremola. Com es diu aquell jugador de l'Arsenal que quan marcava... Sempre moria algú. Perquè no només ha tingut problemes amb el Jaén, darrerament també els ha tingut amb el Getafe. Sí, també. Perquè va escriure impressionante partidazo del Getafe, monumento para Bordalás ja, escriu això, i aleshores ja a Getafe tothom tremolant. Òbviament, el següent partit del Getafe, ara ens farem ressò del tuit oficial del Getafe, amb el resultat final en el Estadio de la Cerámica, Villarreal 1, Getafe 0. Buen partido del equipo azulón, a pesar de no lograr la victoria, seguimos trabajando. Però clar, després dius, bueno, vaig a mirar com ha anat el partit, no sé què, potser a vegades les coses... I t'assabentes d'aquesta dada que donarem i que veurem ara mateix. És que
el pobre Getafe va fallar 2 penals. Asenjo detuvo 2 penaltis ante el Getafe. És a dir, no només se'l carrega, sinó fa com premeditació, alevosía, nocturnitat i ensenyamiento. Perquè 2 penals fallats no és fàcil trobar en un partit. No. Tampoc és que sigui algo insòlit a la història del futbol, però, home, molta casualitat massa seguint, no? Com perquè 3 dies després de penjar aquest tuit... Jo no veu casualitat. No. Pánico en la caverna mesetària. No vuelvo. Bé, anem amb coses més divertides, perquè l'altre feia una miqueta de polla. És, per exemple, l'amic Manolito Lama de la COPE, excitadíssim amb els gols de Cristiano a la superpotència, aquest gran transatlàntic de futbol que és l'Alavés, l'Alavés del Pito Abelardo, i criticant els que deien que s'havia de vendre Cristiano Ronaldo, no? És ben clar el tuit, no? Ai, mi madre el bicho, aquesta frase que ja és un clàssic, no? Hoy mete 2 goles y regala el penalti a Benzema. Lleva ya 28 goles y 14 en la Liga. Cristiano és insustituïble, parlant d'això. Però clar, nosaltres tenim aquí la hemeroteca i tenim un tuit guardat de Manolo Lama, un tuit pretèrit d'altres temps, diu... Lama Cope diu, si el Real Madrid se plantea vender a Cristiano, este es el mejor momento. És a dir, en un tuit està dient que aún hay gente que se lo quiere vender, y yo le diría, coño, Manolo, tú, sin ir más lejos, tú, Manolito, si te'l volies carregar fa 2 o 3 temporades, bueno, aquí quan no fotia gols, ara no treguis pit. Pero es curioso que te hagan tuit gente que además que no son madridistas, Pedrerol es seguidor del Barça, Manolo Lama es seguidor del Atlético de Madrid y los tweets... ¿Te quedan dudas? Sí. Jo no m'ho crec, això. És que a Madrid tots diuen que són de l'Sporting o de l'Atlètic de Madrid. I després són més merengues que el palo de la bandera. No te quepa ninguna duda, ¿no? Y ves que están escribiendo como si escribieran a favor del Real Madrid. Creo que quedo alucinado, esto es verdad. Mario, tu volia fer una pregunta. T'agraden les enquestes per la culata? T'agrada aquesta subsecció? Sí, porque se superan cada setmana, no? Aquesta te la dedico a tu, perquè és una enquesta per la culata que és de les pitjors en directe. És a dir, que et passa sobre el directe i no pots rectificar. Ja que troba gent, després... És del diari Marca, fas l'enquesta pel carrer i tu fas una enquesta, rotllo, Real Madrid 4 a la 0, la superpotència madridista vuelve, tal, i fas entrevistes als espectadors que t'esperes que surtin embogits d'alegria i eufòrics, no? I clar, fas una enquesta i et surt un personatge que no acaba d'estar del tot finet. Un personatge de l'Alavés, que és de l'Alavés, no queda ben bé clar, però no està massa finet i clar, fas aquest ridícul. Estamos en el Bernabéu, final del partido Real Madrid contra el Alavés, una victoria holgada para los blancos. Vamos a ver cuáles son las primeras impresiones de los aficionados. Soy del Alavés, pero bueno, el Madrid no ha demostrado nada. Son una cuadrilla de maulas del copón. Si quieren hacer algo en la Champions lo tienen muy jodido. O sea, que recuperar segundo puesto no. ¿Recuperar el segundo puesto quién? Madrid. ¿Qué hostia va a recuperar? Antes queda el Eibar. El Madrid muy mal. Lo único que ponéis bien aquí las cervezas es que las tiráis de cojones, pero nada más, ¿eh? No, el Madrid flojito. La cerveza sí, por eso. Finet no anava, Y ella insistiendo, a ver si cambiaba. Però com està el Madrid, que ara mateix l'únic que destaquen els rivals és com servir les cervezas, nada más, no ha dit nada, el Eibar segundo, antes que el Madrid. Home, des d'aquí no podem olorar, ensumar l'alè del personatge, però no seria precisament de roses. No. Se había bebido el agua de los floreros en el Bernabéu. Més enquestes mesetàries, en aquest cas la d'Estudio Estadio, ens l'envia Héctor Ramos, que tenim nom cap de secció. Héctor Ramos, nom cap de subsecció en aquest cas d'enquestes mesetàries. Has fet fora el Mojabou? No surt Mojabou? No, aquest ha fet vaga aquesta setmana. La vaga del dijous, ell se l'ha fet aquesta. Però vas ampliant. Però vas ampliant la plantilla. Sí, vaig ampliar, sí. D'aquí a anar a traspaso, ja lo veo. Haurem d'anar a investigar-ho, això. Hem fet fitxatges, La primera, ens diu, quina competició li interessa més al Barça? El respectable, jo crec que vota majoritàriament, veu la línia blava, la opció 3, ¿no? Y os preguntamos qué competición le interesa más al Fútbol Club Barcelona. Las 3. 62, parlant ja del triplete directamente. 62, la Champions 23, Copa 6%, el 9 per la Lliga. Però aquesta és molt bona, diu, hoy os preguntamos, la veurem ara, aquí la tenim, hoy os preguntamos, ¿qué os parece que Zidane prefiera que Neymar juegue en París? Donen les opcions valiente, miente, deportivo e ingenuo. I quina guanya? Quina guanya? Miente. Mira la línia blava. Miente, mentiroso
Pinocho. Zidane Pinocho según la parròquia de fieles d'Estudio Mesetario. Són unes enquestes per la culata realment divertida com aquesta que diu hoy os preguntamos, ara la veiem. ¿Y ahora en serio? Y ahora en serio. Va, ahora en serio. ¿Hasta dónde puede llegar el Real Madrid en la Liga? Que yo no sé per què fuera d'aquestes preguntes, se meten ellos se foten en el basal, no? Diu, o primero, segundo, tercero o cuarto. Quina és l'opció que guanya? Quarto. És a dir, un equip que ara ja està tercer, ho recordo, no? Pues aquesta és la confiança que hi ha ara mateix en els jugadors de Zinedine Zidane, en el club que ara mateix destaca, efectivament, per com serveixen les cerveses al seu estadi. Va, acabem amb una darrera enquesta per la culata perquè ens l'ha enviat el Francisco Cañete. El Francisco Cañete ha de sortir als mesetados, que s'ho curra molt, ens envia diversos, alguns poden entrar, d'altres no, perquè a mi ens hem de fer filtre, però amb ell li filtrem poc perquè està molt bé, i és una del Chirincirco. ¿Cuál ha sido el mejor gol de la jornada? És una enquesta per la culata del Chirincirco, diu Cristiano, Coutinho, Griezmann i Agüero. No cal dir que majoritàriament guanya Coutinho, jugador del Barça, pel seu gol contra el Girona. Per tant, és una altra enquesta per la culata que ens envia el Francisco Cañete i que fa, i em permet acomiadar amb el... Váyase, señor Cifuentes, esto es una vergüenza que no ganáis ni un partido y ni una encuesta.